Bueno, fa uns quants anys, no me'n recordo ja quin alcalde era, el Trias de l'Hereu, algun d'aquests malparits, van oferir Barcelona com a candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern, com que era una merda que ningú va voler sentir parlar ni res, nosaltres hem intentat fer-ho realitat. Estem avui representant la delegació mataronina per les Olimpiades d'hivern.